Dia 45, direcció Japó, amb transport públic. I toma Monolim. I nosaltres hem dormit aquí. Toma, nano. Amb un camp militar allà. O sigui que nit divertida. I molts gossos salvatges cap allà. Oi? Hem tingut una mica de tot, És una sèrie d'obstacles, Jan. Sí. Camp militar, l'altre gossos salvatges, unes muntanyes increïbles i un altre mar. Estem com entremig del perill. Un cop desplegat al campament, vam emprendre el camí cap a l'apartament, acompanyats per la nostra guàrdia personal, l'exèrcit grec. A mig camí ens va recollir un bon samarità, regalant-nos un moment digne de pel·lícula. Vam concloure la jornada treballant i reposant pel que ens esperava l'endemà. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube. Desvisats!